Avui fem una ruta per les Guilleries. Sortim des d'Espinelves amb una forta pujada que ens durà fins al turó de la Rovira. Tot seguint fem una bona baixada que ens durà fins a Bojons, on esmorzarem en el molí de Bojons. Un cop hem esmorzat, continuarem per una pista de pujada que ens durà fins al turó de la Mina. ¿Viene una curva ahora o viene una cortada? Sant Llorenç de Munt. Aquí. La senyera dalt de tot. Aquí feu millor, no, Jordi? Encara que la ruta d'avui era força pistera, encara vam poder fer algun corriol. Per cert, algú va estrenar la Trek. Un cop arribem a la plana de Vic, passem per Folgueroles, Sant Julià de Vilatorta i Calldetenes. Per no fer cas al Salva, ens vam trobar amb un terreny argilós ple de bassals. I ja per acabar, tornem a pujar per passar per Viladrau i arribar finalment a Espinelves.